Bueno, hola a tots i a totes. Estic molt content de començar aquest projecte de converses amb gent del món de la cultura, del món de la política, de referents de la política valenciana i de l'entorn intel·lectual, i fer-ho amb una persona propera, una persona de les comarques centrals, una persona en la que he viscut moltes parts de la meva vida, tant a nivell intel·lectual, aprenent de les seues cançons, a nivell polític també, tot i ser de partits diferents, i també a nivell personal, compartint territori. I per això us presento avui a Josep Nadal. És músic, cantant, artista, escritor. Actualment està en un grup que es diu Pep de la Tona, que està triomfant pel País Valencià. Ha sigut cantant també i un dels fundadors de la Gossa Sorda. Ha passat per la política com a diputat a les Corts Valencianes amb Compromís i portaveu d'Agricultura, si no recorde mal. I estem en un lloc proper a tu i començaré preguntant-te què significa per a tu la Marxal Pego Oliva i què penses d'aquest territori? Bé, la Marxal de Pego, per a tota la gent de Pego és un lloc molt especial, que vas prenent consciència des de quan eres menut i vens ací i ja la gent més major t'explica tot el que ha sigut este lloc per a ells, des de l'època que es feia arròs i com ha marcat això tota la gent del nostre poble, no? I també per les lluites que ha hagut ací des de fa dècades en defensa de l'aigua i en defensa del territori de la Marxal, no? I que encara estem igual. Sí, ara mateix hi ha un projecte urbanístic encara, a dia d'avui. Jo recordo començar a militar fa molts anys en les teues cançons, parlant de Quina Calitxa, parlant de cançons que parlaven del territori, que parlaven del medi ambient. Actualment has fet la de Save Albufera i dius en la cançó com que alçaries un assut molt gran per intentar que la sal no entrara a la Marxal. Actualment estem en un lloc que es continua amenaçat, tot i les circumstàncies. Sí, ara la Marxal té millor cara perquè, sabeu que des de fa mig any això ha canviat un poc l'aspecte de la sequera que havíem tingut arrastrant uns anys, però sí que és un territori amenaçat, un territori que li arriba l'aigua justeta i que està amenaçat sobretot per la pressió urbanística que n'hi ha per tot el voltant. És una de les zones més devorades per l'urbanisme i segurament del món, i clar, la Marxal és un lloc que ho té complicat en el sentit perquè d'ací estan xuplant l'aigua per arribar a moltes urbanitzacions de les que ja estaven i sobretot de les que s'estan fent de noves, no? De fet, el pou de les aigües, que és d'on es nodreix el riu Bullent, la Marxal té moltes aigües subterrànies que venen de totes les muntanyes, però diguem que l'aportació principal és del riu Bullent. Allí on naix el riu Bullent, en el naixement del Bullent es seca tots els anys, i es seca tots els anys sobretot per la pressió urbanística, perquè s'estan emportant l'aigua cap a Olivanova i altres urbanitzacions. Ara tenim també la pressió de lo que significa el camp de golf i Penyarroja, que va allà darrere, que el camp de golf és de la mateixa empresa que Olivanova, que s'emporten l'aigua cap a Olivanova, i amb la qual tot és molt perillós, no? I clar, i evidentment si és una massa d'aigua, per això parlen en la cançó del tema de la salinització, és una massa d'aigua dolça que està aguantant des de fa molts segles tota l'aigua salada que entra del mar. Quan falla molt, quan més va fallant, més va entrar en la salinització i fins a un punt que pugui ser irreversible. Total. A mi me sorprèn molt quan portes gent de fora del País Valencià que se sorprèn moltíssim de les Marxals, perquè n'hi ha diverses, a la Safor també en tenim, i és un territori que no es coneix massa, quan realment és un paradís medioambiental, quan hi ha una biodiversitat molt gran, quan ha tingut una batalla política que encara hi ha, de moviments socials defensant-la. Crec que Rafael Chirves va fer molt, escrivint molt sobre això, el meu amic Ricard Tàpera sempre parla de la Marxal que Chirves recorda, i crec que és un entorn que haurien de seguir batallant i estar al costat. Aprofite per enllaçar un poc, que te comentava de la música, m'agradaria que me definiries un poc el teu moment musical, artístic musical, i també com veus l'escena valenciana de la música en valencià. Són dues preguntes que podíem estar hores xerrant. I tant, i tant. No, a nivell musical jo tampoc, no sé, intento continuar fent una miqueta el mateix que fes sempre. Jo tinc el vici de fer cançonetes i això, durant tota aquesta època política he estat apartant dels escenaris i de tot el que és el circuit de la faràndula,
però sí que he continuat fent cançonetes. O sigui, no era com abans, que em feia totes les vesprades un moment, dedicava un moment, però sí que molts diumenges per l'esprà anava fent cançonetes, i al final tenia un montonet de cançonetes i vaig decidir tirar-ho avant, no? I això és un poc el resum del meu moment musical, no? També és veritat que com jo he sigut bastant autodidacta i no he tingut estudis musicals i tal, pues vas aprenent a base de pegar bacs, i quan ja vas tinguent una edat, pues ja vas sentint-te un poc més còmode dins de lo de la música, de la qual sempre m'he sentit molt impostor, no? Total. Bueno, n'hi ha una gran pregunta que es fa, no?, de si estem en un moment on la música en valencià deixa de tindre un component més batallador, més lluitador. Pep de la Tona és claríssimament un grup reivindicatiu, un grup que defensa qüestions molt bàsiques, no?, com la identitat valenciana progressista, com el territori, com l'especulació, com la lluita contra l'especulació. Creus que falta més música política a l'escena o al final també ha hagut un moment de rebaixar un poc i va haver molta batalla política als 90, als 2000, amb tots els grups que van sorgir, i ara ha hagut un poc de calma? Sí, ha hagut un poc de calma. Anem a veure, per un costat, sí que és veritat que a nivell tècnic i a nivell de quantitat, de qualitat, de lo que són la incorporació de les dones, estem en un moment millor, no? O sigui, sí que és cert que això ha anat creixent i que la situació a nivell, a molts nivells, a nivell de professionalització, sí, s'està en un moment millor, no? Però sí que és veritat que n'hi ha un corrent de fons que va molt cap al mainstream, i clar, ja no és una qüestió, pense jo, exclusiu del País Valencià, ni de la música en valencià, sinó que és un corrent de fons molt internacional, no? Pense, sí que han canviat, i sobretot a l'estat espanyol, han canviat bastant les coses de lo que era la música alternativa més política i tal, de quan nosaltres érem joves, a lo que és ara. Per cert, que una de les causes és que la mateixa música alternativa no mos hem sabut reinventar. Si tu mires els cartells del Vinya Rock i coses així, estan els mateixos, no de l'època de la Gossa Sorda, sinó d'abans de la Gossa Sorda, no? O sigui, la qual també se l'hauria tingut que deixar entrar segurament a gent jove per a que la gent jove enllaçara amb aquest tipus de reivindicacions, no? I per l'altre costat sí que n'hi ha un corrent de mainstream que jo també veig que arriba molt, que és com el model Madrid, no? En aquest sentit, era com que les llengües minoritzades de l'Estat tenien un model diferent al model mainstream, comercial, a l'ús, que després del franquisme es va fer oficial a l'Estat, no? Madrid era el model 40 Principales, el model Eurovisión, el model Operación Triunfo, que és el model oficial d'Espanya, i al qual nosaltres havíem estat sempre contra això, a més d'una manera molt evident, no? Des del rock radical basc, inclús després un poc el que era el rock català, el que es va fer la música en valencià, però a Galícia, havia hagut este corrent, no?, que era sí que realment alternatiu, no? Ara és com que aquest model Madrid era com que en certa manera ha triomfat també, i no ho veig jo només al País Valencià, ho veig sobretot més a Catalunya, i al País Basc i a Galícia no tinc tanta informació, però per lo que veig em dona la sensació que és un poc el mateix, no? I clar, s'ha d'intentar repensar tot, no? Però sí que pense que és interessant que s'ha d'enfortir encara els circuits de base que porten els moviments associatius i altres productes més alternatives i tal, no? Jo sí que penso que això també és important, però també donar l'oportunitat a circuits, a grups que no siguin exactament els més comercials, els que més escoltes tenen, els que tenen darrere a certes productores i tal, no? I trobo que això també és important també per a donar uns missatges diferents als missatges de la cultura més blanca, no? Aprofito aquesta qüestió per preguntar-te, no?, i també ho faig en clau autocrítica com a part ara d'una institució, d'un treball parlamentari, en aquest cas, en el meu cas, a les Corts Espanyoles. El teu pas per la política crec que va ser molt productiu, no?, la teva defensa sobretot dels llauradors valencians i valencianes. Creus que l'institucionalisme té un límit? Com valories el teu pas per la política i en aquest cas com a diputat valencià, defensant també el teu poble i en aquest cas la classe treballadora? Sí, la veritat és que jo crec que el balanç és positiu, sí que n'hi ha un punt de desencant, però bé, també és veritat que quan ja entra en política ja ho faig majoret, no? Vull dir, el desencant és fins a cert punt, però que ja sé
de què va la vida, no? I sé de què va això de la política quan entra en política i per tant el desencant tampoc és molt perquè més d'alguna manera totes les coses que m'han passat m'ho esperava, no? Damunt, però que te va tocar fer política parlamentària en un moment on estàvem governant, el Botànic en aquest cas, no? Ara potser hauria sigut un altre escenari. Sí, a mi sí que m'ha passat un poc això, jo sí que recorde diferenciar bastant entre el que han sigut els 8 anys de Botànic entre els primers i els segons, la primera i la segona legislatura. Va ser bastant diferent, com al principi sí que era una eclosió, evidentment no revolucionària, però sí d'un reformisme prou latent, que anaven canviant moltes coses, es tombaven moltes coses que havia fet la dreta durant molts anys i n'hi havia esperança de fer coses noves, i es van fer algunes coses interessants, no? La segona part és com una mica de regressió, el Partit Socialista diu allò de hasta aquí hemos llegado, i sobretot per lo que fa a intentar fer reformes econòmiques de calat sobre el que és el model productiu, no? Això no es va tocar massa, no? El tema de serveis públics i algunes coses, això sí que la primera legislatura es va fer més, però no es va anar més enllà quan realment s'hauria d'haver anat més enllà per a mostrar que realment n'hi havia una pulsió de canvi, no? Per exemple, en el model turístic, no? Crec que és un cas evident, no? La taxa turística que mai vam aconseguir implantar. Sí, la taxa turística i en general la visió de país, no? Sobretot era, evidentment que un govern autonòmic tampoc ho pot fer tot, però sí que n'hi havia una visió de país que este país ha de ser turístic i no serà, que és el que diu Mazón ara, però que des del PSPB, des del ximisme, es repetia molt des de presidència i tal, no? I això va ser una època, el que et dies abans més a nivell personal. Clar, jo en política, en 8 anys n'he viscut de tots els colors, ja dic que el balanç és positiu, però sí que és veritat que sí que arriba un punt en què ja la meva circumstància cada volta és més complicada, no? En el sentit que si bé al principi de tot, com tu bé dius, estan fent la campanya electoral en oposició o al principi del Botànic, el perfil que representava jo era un perfil molt ben valorat dins de les forces de l'esquerra, del Compromís, del Botànic i tal, arriba un punt que cada volta molesta més, no? I clar, com més vas molestant, la situació es fa una miqueta més difícil. Jo no és que no acaba mal en ningú, de l'esquerra, ni del partit ni res, però sí que és cert que cada volta era com un poc més molest, no? Clar, bueno, jo recordo aquesta contradicció entre la política parlamentària i estar en el govern, que es fa complicat, no? Bueno, jo ho estic vivint d'altra forma i patint en algunes circumstàncies, però recordo també en el cas d'Esquerra Unida, no? La nostra diputada portaveu, que moltes vegades volia anar un poc més enllà i estar en el govern també té frena, no? Aquesta contradicció és un poc de la que parles. Sí, el frena i també estar en el govern i les aliances parlamentàries que tens, sí. Però sempre és interessant veure que s'ha d'anar ocupant espais, no? Tant en el legislatiu i sobretot en l'executiu. Veus que ahir es poden fer moltes coses. També vas veient exactament qui està a favor de la gent i qui està a favor del capital, no? I per això és molt important que el capital aposta molt per a posar a seus en cada lloc, en cada secretaria autonòmica, en cada direcció general, com van a saco, no? I per això és molt important posar a gent que estigui preparada i que realment estigui al costat de la gent i no al costat del capital, no? Aquestes coses vas veient-les i això, evidentment, que crema, però s'ha de plantejar cada batalleta, cada xicotet pressupost, cada parcel·leta de poder, s'ha de lluitar, perquè si no és molt complicat també fer coses només des de fora de les institucions. No? Aprofite i anem ja curtes de temps per preguntar-te per l'actual situació política, no? Hem viscut una tragèdia sense precedents, de les que tu també es parles molt a les cançons, no? Inclús el temps de la calor, jo crec que també parla d'això. Fa poquet en els premis Ovidi i Dies, no? Que haurien de ser guerrillers climàtics, acabem de patir una dana en una zona inundable com en la que estem, on s'ha urbanitzat en l'Horta Sud. Creus que estem en un moment polític per a que el valencianisme polític i per a que les forces d'esquerres puguem tornar a governar i fer-ho bé, per a que si es torna a repetir aquest malson d'una dana, gestionar-ho millor? Com veus la situació política valenciana? És una pregunta molt gran, però bueno, volia saber la teva reflexió. Sí, la reflexió és que al final jo veig que estem, sobretot la gent que ja tenim més edat, acabem acostumant-nos a veure què és el que passarà, a mirar enquestes, a fer plantejaments un poc en base a el que han fet els altres i tal, però jo crec que això no és massa correcte, o sigui, també al final és una qüestió de pelea i és una qüestió de veure per on aniran els tirs i veure què és el que farem nosaltres, no? O sigui, esperar a veure com aniran la política a nivell estatal, a nivell internacional, per a veure on mos cau i a veure si podem aprofitar-nos d'una desgràcia tan forta com esta i tal,
pensa que això és un poc secundari. L'important és el que volem fer nosaltres, no? Com l'esquerra d'aquest país. Jo penso que sí que n'hi ha la preparació i inclús la voluntat per a canviar les coses, no? Però, o sigui, n'hi ha que fer-ho. Saps? No, Mazón no caurà a soles, ni ens llevarem de damunt la pesta a l'extrema dreta a soles i esperant que caiguen perquè la gent es faltarà d'ells. No, això no funciona. De fet, en les últimes eleccions autonòmiques es va veure que això de Ximo Puig va intentar apagar la campanya, tot va bé i no fa falta ni que aneu a votar, no? I falta que aneu a votar és per això el que va passar, no? I no és només una qüestió de votar, és una qüestió molt més profunda, no? I que en aquest sentit pues, veus que n'hi ha certes pulsions de canvi, veus per ahí que sí que n'hi ha molta gent que es dona compte de que això no podem aguantar-ho 20 anys més, que s'ha de canviar ja, perquè si no s'està comprometent molt seriosament les nostres vides, però evidentment s'ha de fer, i s'ha de fer jo crec que també més enllà de lo que són exactament els partits polítics, que han de fer la seva feina i l'han de fer bé, és molt important que la facin bé, però més enllà d'això la societat civil pues, s'ha de posar les botes. No? Bueno, jo crec que els moviments socials han demostrat molta altura de mires, no? En estos darrers mesos. El tema de la Dana se va intentar instrumentalitzar per part de l'extrema dreta, va ser evident, inclús els nazis van intentar instrumentalitzar-ho i els moviments socials van ficar claríssimament damunt de la taula quin era el problema, no? Que era el model territorial, qui eren els culpables, en aquest cas suposadament Mazón, no? Per no estar a l'altura en aquest moment del CECOP i no donar l'alerta, i quina és la solució, que és un canvi de model. No? Jo crec que els moviments socials del País Valencià estan a l'altura, no? De les circumstàncies i haurien de ser els actors principals d'aquest futur projecte de país. Sí, jo penso que sí que han estat a l'altura, però evidentment això cal sostindre-ho en el temps. Pareix que veig que estaven havent iniciatives i tal, que sí que això pot passar, però cal sostindre-ho en el temps, evidentment, perquè a més tornaran a passar coses xungues, inclús havent un canvi de govern poden haver coses xungues i s'han de sentar les bases per a que aquestes coses no passen. Quin model territorial volem, quin model de gestió del territori, no? Continuem, ara es continua reformant el que es va destrossar, tornant a construir en zones inundables. Què passarà aquest estiu amb els incendis forestals i què passarà cada estiu amb els incendis forestals? Quin model de gestió del territori n'hi ha? Quin model volem? El Botànic en això es va fer a última hora, es van esbossar grans coses després dels últims grans incendis que va haver. Penso que es van posar idees damunt la taula, però de fet es va fer poc, no? I que, evidentment, estos no diuen ni això, no n'hi ha ni ninguna idea damunt la taula, el qual és realment perillós, a veure què passa aquest estiu, tal com estan les muntanyes, no? I per lo que dius tu, sempre l'extrema dreta intentarà aprofitar-se allò de la teràpia de xoc, d'aprofitar-se del dolor per aportar-ho tant del canvi climàtic, dels incendis, de les inundacions, i s'ha d'estar preparat, i s'ha d'estar preparat abans de que passe, no? Explicar quin país i quin model volem. Total. Bueno, doncs com anem acabant ja, t'hi han pensat dues coses. La primera és demanar-te una pregunta molt senzilla. Qui és per a tu, a nivell musical o artístic, un referent que voldries dir? I també quin moment de la teva història cultural, política, recordes com un moment especial? Bueno, no sé, referent, pues, suposo que diria Fermín Muguruza, que ara està altra volta de moda. Sí, crec que ha sigut un model, a més un model complicat, també per lo que ha significat... Tota la seva trajectòria, no? Neugorria, Cortatu... Trajectòria i per lo que ha significat, pues, evidentment, al País Basc, amb tot el tema d'ETA i el que ha significat aquestes dècades darrere, pues, ser seguidor de Cortatu, Neugorria i tal, pues, era fins i tot una cosa perillosa, no? I clar, això marca molt, no? I un moment de la teva història musical, cultural o política que recordes com un moment especial? La veritat és que no sé, tinc... El teu primer concert a Vega en la Gossa, per exemple? Sí, bueno, el primer concert a la Gossa el vam fer en la platja de Pego, així, al costat. I sí que, bueno, encara veig les fotos dels meus amics i tal, i bueno, sí, el recorde com un moment especial tot el que va ser el començament, sobretot perquè els primers anys no donàvem un duro per lo que anàvem a fer, però a més segur, jo crec que ja fins a que no traiem segon disc o per ahí no pensàvem que anàvem a fer res en això de la música, no? Bueno, i acabem, el següent entrevistat o en qui parlaré serà en Joan Palomares, que el coneixes molt bé, sociòleg, professor de la universitat i un gran especialista en molts temes i també en el món de la cultura. Què li preguntaries o què li diries a Joan per a que conteste ell? Bé, jo a Joan el que li preguntaria
més enllà de tota la seva especialitat com a sociòleg i tot això, que és molt interessant, jo, pues, dins del món de la faràndula, del món de la cultura, pues, ara que s'ho ha deixat en el grup, li preguntaria si té pensat en algun moment fer alguna cosa més i específicament en el tema del teatre, no? Perquè sí que vaig veure en la seva obra del Manifest Romàntic, Antiromàntic. Manifest Antiromàntic, que era una manera molt interessant de connectar amb la gent jove, no? I que pues, els que anem fent molts majors, pues, cada volta ens costa més, però a nivell visual, a nivell tecnològic i a nivell de missatge presentava alguns elements molt potents de cara a la gent jove i preguntar-li si havia pensat un poc, retornar un poc a aquest camí. Total, total. Bueno, pues moltes gràcies, ha sigut un plaer. Seguim en contacte en la vida, no? I també en les batalles que tenim en comú. I res, doncs deixem els enllaços per a que pugueu seguir connectat a les xarxes, farem algun reel per a poder comunicar bé i res, agrair-te la teva presència avui i seguim. Molt bé, molt content d'ací a la marjada. Molt bé.